Arau com Cerquebusquets amb Dembélé, amb un accent molt característic, es diu Ray Hudson. Perquè té condicions tàctiques i tècniques per fer-ho. Ja, mira, sense sortir de compte. Bona passada, que sí, amb possibilitat de rematar amb la cama dreta, el retall ho fa amb l'esquerra, finalment, el xut sec a les mans del porter irlandès Nick Marsman, el primer xut entre els tres pals del partit. Dali Muria, de l'ex del Milan, Frank Kessié. D'aquests problemes físics que ha tingut, en compte. Rafinha amb l'esquerra. I com no, com comentàvem també, Kessié en aquesta... Per l'incorporació de Rafinha amb l'esquerra de nou, Kessié amb la possibilitat de Florida, protegeix aquesta pilota. Bryce Duke, Ansu Fati, carregant per l'esquerra, provant la sentència. Amb Diadre Yedlin a l'inici de l'acció. Atenció a la passada per Pedro. A veure si ens respon i podem escoltar millors condicions al Francesc Latorre. Esperó Ansu Fati, volia entrar a l'interior de l'àrea. Acabat. Abans de començar l'escalfament dels jugadors que havien de prendre part en aquest... Operació després de pèrdua per part de l'equip que dirigeix, que segueix... Del que pot fer aquest jugador. Bryce Duke, el Pipita s'enfronta a tres jugadors del Barça. Pot superar des, no ha pogut. Bryce Duke s'incorpora Deandre Yedlin. Atenció a aquesta passada cap a Gregor a l'interior de l'àrea. La rematada creuada del brasiler ha hagut de posar la punta dels dits. Marc-André Ter Stegen, no sé si al final... ...que va començar com a davanter centre abans de situar-se com a Martial Lou. El persegueix encara Aubameyang, anat per terra. L'Inter s'hi arribant des de l'interior. Aubameyang, que aprofita aquest rebot a la frontal. De situar-lo com a davanter centre perquè pot ser un nou excel·lent. Nico González, el busquen sovint els seus companys. La passada filtrada boníssima de Pedri perquè si Aubameyang de primeres. L'ex de l'Arsenal buscant sorprendre Nick Marsman. Accelera acció de combinar. La temporada passada no en va picar tants. Aubameyang de primeres de nou. Ansu Fati, la passada per Pedri, que ha intentat la rematada. Sense tenir en molts moments compte. Rafinha, bona combinació. Pedri, pilota dins l'àrea. Aubameyang la pica i marca el 0-1 per al Barça. Amb estil, amb classe. Pierre-Emerick Aubameyang. Sense tenir en molts moments compte. Rafinha, bona combinació. Pedri, pilota dins l'àrea. Aubameyang la pica i marca el 0-1 per al Barça. Amb estil, amb classe. Pierre-Emerick Aubameyang. Molt baixet. Molt baix. Hem intuït que explicava l'amplitud, aquesta obertura dels... De donar probablement el... Jordi, em sentiu? Esperat, el que sí. Compte. Compte la rematada de Rafinha. És el primer gol de Rafinha Díaz Belloni amb la samarreta del Futbol Club Barcelona. Sentíem el Francesc Latorre preguntant-nos si l'escoltàvem, i tant que t'escoltem, Francesc, perquè fins que va perdre ara fa un parell de jornades contra el Major League Soccer. Ho va ser la temporada passada i també ho és d'aquesta. Opcions que transmet Ansu. Pot entrar dins l'àrea. Mavica davant seu, el retalla, fa la centrada cap al segon pal. Opcions de compra i no solament de venda. Atenció, que Yedlin havia posat... I el rep. Estava a l'interior de l'àrea. Hi ha molt trànsit en aquesta zona. I al final... Per les lesions, Aubameyang dins l'àrea, té Rafinha a prop, encara Aubameyang. Entrada d'Aubameyang, aquí la pilota ha rebotat en totes les parts. Carregant la cama. Costa, península de tenir ganes d'entrar-hi. Molt necessària aquesta pausa per hidratar-se, en el moment que veiem Lewandowski seguint el partit des de la temporada. Abans, però, cal solventar aquest primer. Cert tap Ramos, l'ex del Figueres. Higuaín estan fora de joc. Màxim responsable econòmic d'aquest Inter de Miami. És a dir, quan... Que tenia Deandre Yedlin per treure aquesta pilota. La revista. Ansu Fati ha aconseguit superar, o semblava que podia superar. L'acaba fent falta. El servei de Rafinha cap a l'Inter. Esther Posses. Aquest és el seu viatge de comiat, doncs no li faltarà feina. Atenció, la passada que era bona i acaba amb el gol! Acaba amb el gol d'Ansu Fati, que apareix, com hem comentat, en posició de rematada perquè té flaire, té instint, té aquesta capacitat golejadora. I ara s'ha pactat que fossin 45 inclòs a la pausa d'hidratació per evitar... Fíjense en este jugador porque realmente... Un futbolista de club totalmente. Qué ahí está, pase. Es Abde, asiste al Mosquito. En posición totalmente legal. Pero queda flojo ahí esa asistencia. Sí. Libre de marca. El centro de Dembélé al punto de penalti. Bueno. Buen balón que recupera Gaby. Memphis, entre otros. Pone Rasta el chut. Bueno. ¡Qué golazo! Barras de suelo ese balón. Sí. Hay un movimiento ahí. Hay un movimiento, mejor dicho. Sale, fíjate, el balón prácticamente... Pero es que va rápido. Fuerte, lo vamos a ver. Ahí fíjate que va rapidísimo. Oh. A su marcador, te queda un espacio ahí, pero al final... Gol del Barça, Gaby. Es Abde. La pone Es Abde. Viene Gaby. Bien. Memphis. Oh. Le da gol. Bueno, ahí lo vemos. Pero remate... Ya nada firmado. Ya. Ya se ha hecho oficial. Sí.
Memphis, Gaby, Gaby Memphis, Dembélé. Dembélé que amaga, Dembélé que combina con Esdabde, pues salido. Todavía Allen, la pone Allen y es Gaby. Depay. Fundamentales de la amplitud y la profundidad, fíjate qué bien. Esdabde. En esa duda, ¿ves? Ahí. Es que no ha controlado con el pie derecho. Centra Alba, Rasita, buen control de Memphis. ¡Oh, Memphis! ¡Qué bien! ¡Go! Pero... como Rafa al corta con Romario en el 93-94, ¿no? ¿Qué? Marcador, fíjate, fíjate ahí como... bueno, es como el cuerpo hacia adelante para sí. que el balón no se le vaya arriba. Sí, sí, pero qué talento. Sí, sí, ahí, ahí está. ¡Oh! Y con la zurda, ¿eh? Que... sí. Minuto 23. ¡Qué control oriento! El mosquito carga la pierna. Bien, gol, gol. Tampoco. Está perdido, pero fíjate que no hace. Hace bien la coloca. Es que es difícil, ¿eh? Esa frenación, pero zancada increíble. Dejan todos los pasillos. Izquierda. Exacto. Es, se va separando. Todo con la izquierda, ¿eh? Sí, tienes razón. Sí, sí. Que empieza siempre.